Marc, el cafè aquí és millor que el de casa. Però si volem estar ja no podem menjar tan sovint fora. Ja, ja ho sé. És que no suporto la cara que fot el Benny de bon matí. Ja, no li podem demanar que ens faci bona cara d'un dia per l'altre. Ja, no el defensis, per favor. El Benny fa temps que s'ha tornat un capullo. I no té cap dret a fer-nos la vida impossible, que allò també és casa meva. Ja, i ben aviat podem tenir casa nostra. Aviat? Sí que ets optimista. A quina hora entres? Ara vas cap allà. No facis tard el teu primer dia de feina. Vols que et passi a buscar després per la facultat? Podríem fer un altre paper allà. No, sí, només vaig a tornar uns llibres. Després me'n torno cap a casa a estudiar. Vull aprofitar que el Benny serà a l'agència. Doncs ens veiem a casa. Adéu. Adéu. Desitja'm sort. No, no la necessites. Tindrà tot de puta mare. Adéu. Adéu. Què? Això d'aquí són les plantes dels dúplex que fotríem a dalt de tot, de 150 a 200 metres quadrats. Sí, tu, doncs tu. I això... I això és l'escola de Cargol? Sí, l'arquitecte suggeria que les fessin de ferro forjat. Home! Com les baranes de la terrassa. Clar. Per donar-li un toc modernista, això a la gent de pasta els hi flipen. Home, i tant s'hi flipen, eh? I tant s'hi flipen i fliparan. Perquè aquests pisos són de collons, són per collonots aquests pisos, sí. Escolta, ja t'has pensat això de quedar-te a mi? Tu com a soci et sortirien a preu de cos? Com? Per què penso? No de pensar. Què, i això? Sí. Què fots tu aquí? Que no tens classe? He vingut a estudiar. Em pensava que tu series de l'agència. Doncs ja veus que sóc aquí. I estic molt ocupat, eh? Són els plànols definitius del projecte de Can Saló. Sí, mira, millor no m'ho expliquis. No pensava fer-ho. Que l'Ivan i jo no tenim temps per perdre. I ara si vols estudiar, te'n vas a la teva habitació. Escolta, Benny, podem anar al despatx, que així estarem més tranquils, no? Collons, tu i jo no hem de marxar enlloc. El Mas té una taula i una cadira noves a la seva habitació que m'ha costat una pasta. I encara les ha d'estrenar. O sigui que ja toca. I jo sóc que algú faci el que jo dic. Que per això ho pago tot jo. Ja se n'ha anat el teu soci? Si vius per omplir la taula amb els teus llibrots, t'hauràs d'esperar, eh? Que vaig a dinar. I posaré la tele. I si jo vull dinar puc quedar-me? Però també me n'he d'anar a menjar a l'habitació, castigat. Des de quan preguntes si pots o no pots fer les coses? T'estic parlant. És que no vull sentir-te. Jo tampoc vull moltes coses i me les he de passar. I que com a mínim si em fas viure amb el desgraciat del teu nòvio, hauràs d'aguantar que jo et digui el que... Com anaves la feina? Bé, tinc dues hores per dinar i després torno. Anem a fer una hamburguesa al bar. No, no, podem quedar-nos aquí perfectament. Jo com si no hi fos, eh? Total, només serveixo per pagar les punyeteres factures. És que no et pots estar ni 5 minuts, eh? Sense ficar-te els teus putos diners de merda a la boca. Va, Max. Què? Vés a agafar la jaqueta i anem. Que salsa de pebrots. Mira, saps què? Em quedo aquesta. Molt bé. Un, dos... Mira, just. Perfecte. Dani, ja sé que no tens ganes de parlar amb mi, però m'agradaria que m'escoltessis un moment. El que tu puguis dir no val res, ni m'interessa. Tens tot el dret a pensar-ho. Tots dos. Us hem mentit moltes vegades. Però pel que fa al Max sempre he sigut sincer. Estimo i em fot que per culpa meva es baralli amb vosaltres. Dani, només et demano una mica més de paciència. Ara tinc feina i aviat em podré pagar un lloc per viure. Prometo que em perdràs de vista. Aquesta cançoneta em sona. Fa uns mesos vas dir el mateix. I ja saps com va acabar tot. Cal que em recordi, Clara. Sí, sí que cal, perquè no reacciones. Dius que t'estimes el Max, però no el deixes en pau. No en tens prou amb tot el que li has fet fer fins ara? Que vols fer-lo infeliç, com vas fer infeliç a la Berta? Vols que acabi mort, com ella? Deixa-la en pau, la meva mare. Sí, això és el que m'hauria agradat. Deixar-la descansar en pau, però per culpa teva ni això ho vam poder fer. Per culpa meva? T'he de recordar qui ho va començar tot. Perquè jo estava començant una nova vida, saps? I tu ho vas haver d'espatllar. Si haguessis estat calladeta, la mama encara seria viva. Ei, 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 tio, no, la Berta és morta per culpa teva. Escolta, no et passis, eh? No ets tu qui la va matar. Espero que la consciència et pesi tota la puta vida. Escolta, Iago. Tot el camp d'aquí. Malparit.